Hola, benvinguts a casa de la Maria Rovira. Què tal? Com esteu? Està xula, no? Jo crec que m'ha quedat molt maca. Sí, home. He fregat abans que vinguéssim. Ja es nota. Sí, jo veig una mica de pols per damunt dels sofàs, però no t'ho diré. Res. Ho veig una mica justet, això, per fer una festa de la promoció de la UPF, no sé. Creus que hi cabrem, aquí? Jo crec que sí, sí. Jo crec que sí que hi cabem. Mira, tenim indicacions de seguretat molt clares, sí, al terra, sí. Tenim una quadrícula preciosa, i el pis és petit, però hi ha de tot. Mira, fins i tot hi ha un noi que em canvia les bombetes. Mm. Gràcies, Joan. Molt bé. Tinc personal. Fixa't tu, el Joan només farà això i se'n va. I cotitza. Sí, sí. Bueno, bé, en fi, ja veig que tens de tot. Però el que anàvem, benvinguts a casa de la Maria Rovira, encara que no ho sembli, aquí avui hi haurà una festa, la festa virtual de la promoció 2020 de la Universitat Pompeu Fabra. Tu ets alumni de la UPF, no? T'imagines que dic que no? Dic, no, jo soc de l'autònoma. Que la gent deu preguntar, i aquest parell? Per què aquest parell? Perquè som UPF DO. Ah. Estats aquí, efectivament. Jo sóc de la promoció 2008-2013. Jo encara tinc més pedigrí perquè sóc de la promoció del 97. Uh-huh. Sí, estem parlant del segle passat, eh? Estem parlant de quan jo anava a la classe a les Tortugues. Això va passar. Sí. Ets molt simpàtic. Si ets una mica més jove que jo, una miqueta, res. I sóc una mica més gran també que els protagonistes de la nostra festa d'avui, els estudiants de la promoció 2020. Ja sabem que tots aquells que us gradueu aquest any teneu en ment una cosa una mica més sonada. Benvinguts a la festa de la promoció UPF 2020, amb l'Òscar Dalmau i la Maria Rovira. Aquest any teniu en ment una cosa una mica més sonada que aquesta. Posar-vos estupendos, assistir a un acte així com molt solemne i després, doncs, el que toca, no? Una festa una mica més boja que la que puguem muntar avui aquí. Ah, efectivament. Que la teva festa de graduació va ser molt boja, o què? La recordes? Què t'han explicat? Què t'han dit? No diré res sense el meu advocat davant. No, perquè no recordes absolutament res de la festa de graduació. La premsa local va... uns va sortir. Sí. Bé, no patiu, que vosaltres també la tindreu. Sé que ens esteu veient des de casa o des d'on sigui, a través del mòbil, de la tauleta, el que sigui, però, en fi, ja sabeu com van les coses a dia d'avui, que cada setmana hi ha notícies que ho capgiren tot. No patiu, tindreu la festa oficial, confiem que sigui abans de que us jubileu, no patiu, i que ens jubilem nosaltres. Maria? Doncs què, potser ens hauríem d'anar posant, no? Potser sí. Per on comencem? Pels guarniments, que veig que aquí hi ha banderetes, per l'aperitiu... Home, per on comencem, per on comencem? Per on comencem? Per la careta, que comenci la música! Ara sí. Benvinguts a la festa de la promoció UPF 2020, amb l'Òscar Dalmau i la Maria Rovira. Bravo, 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 bravo. Aplaudiments pregravats per aquest duet. Escolta, Maria, no dura gaire la festa aquesta? A veure, si he portat fins i tot música en directe, Òscar. Ja. No vulguis acabar-la ja. Si a més, és que jo sabia que a tu t'agradaria la música en directe. M'agrada, m'encanta. M'encanta que a casa, en lloc de tenir un aparell de música, un tocadiscos, tinguis directament un grup de música. Home, un grup de música, i tenen nom, eh? Són els Old Chanela. Old Chanela! Bravo! Hola, hola. Havíeu tocat alguna altra vegada en una festa de promoció com aquesta, en un pis privat? Com aquesta, no. No, eh? Havíeu tocat mai a casa meva, jo, sense saber-ho? A casa teva, no. Ah, val. El primer cop, també. Que divertit. Sí, m'agrada. Un duet amb llacet. Com han de ser les cerimònies. Com antes, antes, que es feien les coses bé. Com antes, sí, senyor. Bé, sabem que teniu un repertori que no s'acaba, però avui volem que tothom col·laboreu amb la música que ha de sonar en aquesta festa. Us proposeu, o us podem proposar alguns temes? Si us proposem temes, vosaltres sou com una mena de jukebox? Aneu amb monedes o no? Sí, fem una festa. No sé si diem, és una festa. Molt bé.
El tema és que això serà molt democràtic i molt participatiu i per veure les cançons i votar-les heu de consultar els stories de UPF Barcelona i les cançons són, atenció, Una lluna a l'aigua, Take Me Out, Shape of You i Last Night. Molt bé, tema música enllestit. Què més, Maria? Doncs mira, nois, teniu alguna, una mica de música solemne? We could be heroes. Perquè ara és el moment del missatge del rector de la Universitat Pompeu Fabra, Jaume Casals. Good evening. I am in the court of Roger de Llúria, in our campus of Ciutadella. Our ceremonies of graduation take place usually in this court. I hope we will see personally here in a few months. Pour vous féliciter, j'ai choisi cet endroit et aussi une belle citation grecque. Genoi, oios, esi, mathon. Dans ces mauvaises traductions, on peut le trouver souvent dans des t-shirts pour nous encourager à être plus authentiques, plus singuliers. Quisiera comentar para felicitaros hoy este verso de las Píticas de Píndaro. Llega a ser el que eres. Esdevé qui ets. Arriba a ser qui ets. És un imperatiu que afegeix un petit comentari que té, per mi, molta importància. Mathon. És a dir, quan ho hagis après. Cuando lo hayas aprendido. Aprendiéndolo. Respecte a la singularitat, aquesta és una qüestió molt important per a la universitat, que cadascú sigui ben bé qui és, pugui desenvolupar la seva personalitat. Però a l'altre plat de la balança tenim aquesta expressió, aquest participi grec, mathon, aprenent-ho. Sigues qui ets, però aprenent-ho. Jo mateix no crec que sigui igual ara que fa 7 anys, quan vaig començar aquí com a rector de la Universitat Pompeu Fabra. Per la universitat, i en això jo hi poso sempre molt èmfasi, per la universitat és molt important això d'aprendre. Ens interessa moltíssim saber que som en una institució per aprendre. Som en una universitat que respecta la singularitat personal per davant de tot de cadascú de nosaltres, de cadascú de vosaltres, i alhora que relaciona amb l'aprendre. Jo us voldria dir avui que espero que la Universitat Pompeu Fabra us hagi ajudat, de veritat, a esdevenir els que sou, a esdevenir com sou. Moltes gràcies per confiar en nosaltres. Felicitats. Congratulations. Que bé que parla, eh? És el rector? Home, els seus peus, ha arribat allà per alguna cosa. Sí, sí, sí. No bé, neixes un dia i dius, jo què vull ser? Mireu això, eh? Compte, eh? Copa de cava, eh? Jo ja la tinc muntada, eh? Sí, sí, sí. I jo quasi, diguem-ne. Jo estic una mica work in progress. Els que us heu inscrit a la festa us hem enviat un kit on hi ha unes quantes coses. Nosaltres hem començat per la copa de cava perquè avui és obligatori brindar. Em diràs tu, si no brindes en una festa, què fas? Està fresquet. Ah, sí? Quin any és? No sé, 2020 posa aquí. 2020. És un cava jove, eh? I tu ara mateix per què brindaries, Maria? Per què brindaria? Home, doncs ara mateix pels estudiants de la promoció 2020 de la Pompeu, no? Després ja tinc una llista bastant llarga. Sona a la porta, sí. Sí, sí, sí. I crec que precisament són estudiants. Vés a obrir. Benvinguts. Festa, passeu. Hola. Endavant. Estem? Hola. Qui sou? Hola, benvinguts. Hola, jo sóc la Clara. Sota de traducció. Jo sóc la Maria Callona, d'Economia. Soc l'Ever, d'Enginyeria Informàtica. Benvingudíssim. Si us plau, poseu-vos còmodes, com si fos casa vostra. És casa meva, però com si fos casa vostra. Ara xerrarem una miqueta amb vosaltres, no? Bé, tenim 3 representants del que és la Universitat Pompeu Fabra. Jo tinc una pregunta per la Maria. Maria. Sí, digue. Ets tu. Sí. Veus, t'ho he dit. Maria. És la primera pregunta. Maria, ets tu? Maria, d'Economia. Sí, exacte. Tinc aquí que tu no estaves segura de la carrera que volies fer. Això m'han explicat. No estaves segura de la carrera que volies fer i acabes a Economia. Sí, bé, és per què que... no veterinària, per exemple? No, mira, és que del sector d'Economia i Empresa estava segura que volia fer-ne. Que sí? Sí, perquè el batxillerat ja vaig començar amb aquest tema i
per les assignatures que tenia ja vaig veure que era el meu i que era el que m'agradava. La qüestió era d'aquí endavant quina carrera agafar, perquè clar, la universitat ja és un pas bastant important, no?, de cara a la teva nova etapa. I bueno, al final, pues, parlant amb gent, vaig decidir que economia era el meu. I ara penses que vas fer bé? Sí, no m'arrepenteixo. T'imagines? Si no, quin moment més tens aquí, no, tu i jo, eh? No, vaig equivocar plenament. Havia de fer veterinària, però, de fet. Hauria estat bé, perquè això fa moment televisiu plorat, i hagués hagut drama, i hagués hagut... Però, en fi, qui més? Eder, tu d'on ets i per què vas triar Barcelona per estudiar? Bueno, yo soy de República Dominicana. Y bueno, vine a Barcelona porque como mi madre es española, está familiarizada con el lugar y pues era como una decisión fácil. Eder, tu has fet informàtica. Sí. Aquesta gent que esteu tancats a casa, que sou asocials... Ganchitos, Doritos... No, no veig a veure, que fa cares. No, creo. No. Almenys jo no. No, ja et veig que t'has apuntat aquí a la festa el primer. El primer nom que va caure és el de l'Eder. Diu, no, l'Eder d'informàtica vindrà. I a veure, què has trobat a la Pompeu? Pues un lugar donde aprender un montón de cosas que no imaginaba que las aprendería nunca. Y pues estoy muy orgulloso de haberlo hecho. És la resposta correcta. És correcta. Sí, és una resposta que està bé. Dos punts per l'Eder. Perdona, Eder, però jo havia presentat concursos i això de donar punts em surt ja de natural. Clàudia! Sí. Clàudia Soto. Sí. Traducció. Traducció. Si es dedica ara mateix, podries anar fent la traducció simultània del que jo estic dient, per exemple, al... A l'alemany, a l'anglès. Què em dius ara? A veure, a alemany? Hola, Clàudia, com estàs? Hello, Clàudia Viguet. Som aquí, en una petita festa que hem muntat. We are here in a kleine party. Dos punts té bon accent, eh? Dos punts més, dos punts baixa més, Clàudia. Saxònia. Mira, t'aplaudiríem, però com que sonen aplaudiments pregravats, quedarà una mica trist, això, Clàudia. Però tinc una pregunta per tu, perquè aquí em diuen que ja de petita tenies clar que volies estudiar a la UPF. Com sabies que existia la Pompeu quan eres petita? Visca aquí al costat. Ah, comencem per aquí. Home. Tu volies no llevar-te d'hora. Tu dius, jo sé que vull anar a la uni, diguem-ne, en 10 minuts. També, però és cert que hi ha gent que té la sort des de ben petita de saber què vol fer i jo potser vaig descobrir la meva passió per traduir, sobretot per interpretar, no sé, als 13 anys, i la UAB no era una opció, estava massa lluny. Sí. Massa lluny hauria, i hagués hagut de matinar i no... No. És a dir, que has trobat la teva vocació i també la teva parella, tinc aquí. Sí, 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 vam començar just el primer curs i encara. D'aquí aquesta alegria. Com que vol dir i encara? Però què és aquesta? No, que encara. Com home, clar, evidentment. Sí, sí. Aquest adverbi aquí sobrava. I així fins a l'últim dia de les nostres vides. Així m'agrada. Oh, no, no, això també... No només neix la intel·lectualitat. És que ets antic, sí, Òscar, és que ets una mica antic. Escolteu, una mica. Què enyorareu de la vida universitària? Comença tu, si vols. Bueno, o sigui, realment, quan estàs estudiant, vius molt bé, no? No... És veritat, sinceritat, m'agrada. Sí. Una que no vol matinar, l'altra que viu molt bé, m'agrada. Bueno, hem de ser realistes, no? També. Sí, sí. O sigui, clar, després de la universitat ja comences a treballar o potser fas un màster i segueixes estudiant i mira, perfecte. Però clar, després ja és començar a treballar i és treballar jornada completa i és una altra cosa. I estudiar realment, vas fent amistats, vas fent coses, vas socialitzant i realment és una època molt interessant. No perdeu les amistats, que feu ara... No, aquí no, esperem que no. Ben fet. De les millors. Hi ha alguna cosa que no enyorareu? Va, mulleu-vos. Una, contesta una. Contesta tu. A veure. No ho sé. Molt bé, s'ha escaquejat l'Eber. Anem cap a la Clàudia. Clàudia, tu ets més valenta. Què no enyoraràs? Què no enyoraré? Els exàmens, no els enyoraré. El cafè de la màquina. El cafè de la màquina, no l'enyoraré. No, però en general jo estic molt contenta amb la universitat i els amics que he fet i els espais i tot. Jo estic molt contenta i crec que ho enyoraré una mica tot perquè al cap i a la fi han estat 4 anys i s'ha convertit una mica en la teva casa. Clar. Sí, sí, en la teva casa, si sí, ja ho has ben dit. Sí, sí, en mi. La casa de la Maria, sí, sí. Com es diu visca en alemany? Ui, doncs ara mateix no ho sé. Ah, ostres, aquí t'he pillat. Ui, ui, ui. Calla, calla. Hi ha alguna fórmula de celebració i festa? Diuen com oga. Oga! Sí. Esperem doncs que no t'ho hagis inventat, eh? No, no, que et juraria que no. Jo he proclamat molt convençuda. El tema és que, com que en aquesta festa no hi podíem convidar tothom, us hem preparat uns quants missatges que ens han enviat especialment per tots vosaltres.
Moltes felicitats. Avui és un gran dia. La carrera per la Pompeu no és poca cosa i us felicito per això. Espero que us porti allà on desitgeu. La filosofia, la literatura, l'art, la gran cultura sempre sirve com a contrapeso a los momentos dolorosos de nuestra existencia. Por el futuro y mucha suerte. Salud. Dear students, so the day has come, graduation has come, and you've worked really hard for this. So, heartfelt congratulations, and I also wish you the best for this upcoming phase of your life. Moltíssimes gràcies per haver-nos escollit per fer aquest viatge i tota la sort del món en aquesta nova etapa fascinant que ara comenceu. Enhorabona i fins ben aviat. Ja has graduat. Enhorabona, molta sort i no t'oblidis de nosaltres. Benvolguts exestudiants, ja companys metges, a felicitar-vos per haver arribat fins aquí. Un honor, un repte i un plaer haver-vos acompanyat, ni que sigui una petita part d'aquest viatge. Aquest any us hem trobat molt a faltar, però estem molt orgullosos de vosaltres perquè heu superat el moment més difícil en l'any més decisiu. Doncs gràcies per aquests missatges. Moltíssimes gràcies a tots. Quina... Ep. Sona el timbre. Som-hi. Hola, benvinguts. Passeu, passeu, sisplau. Hola, com estem? Home, això ja fa més cara de festa. Què tal, qui sou? Jo soc Ventura, de Biologia Humana. Jo soc el Gerard Gil, de Comunicació Visual. Jo, l'Aina Galvany, d'Humanitats. Doncs benvingudíssims, passem cap allà, sisplau. Benvinguts a la meva humil sala del menjador. M'ha agradat molt, Gerard, tu, com a estudiant de comunicació que visual, que m'he tocat el micro, un viatge al micròfon. Era per demostrar els 4 anys. Que el tècnic de so haurà quedat distret, però bé. Bé, a veure... Pot ser que vosaltres ja us coneguéssiu abans? Pot ser. És molt familiar, la Pompeu? Quina és la vostra història? Què feu? A veure, el nostre és complicat, perquè... Sou família? Sí. Digueu-nos-ho ja. Sí, som tots germans. No, no. Estat bé. Som la mateixa persona. Sí, no, de fet, jo estudiava amb l'Aina i vaig fer teatre amb el Gerard. Sí. Però ens coneixem de l'institut. Que fort. O sigui, hi ha múltiples històries. Jo aquí ja m'he perdut. Sí, sí, sí. És un triangle complicat. I també espera't, perquè es veu que la meitat de la teva família, Cèlia, són alumni de la Pompeu. Sí, jo quan estava decidint a on anava, vaig acabar la Pompeu per familiaritat, perquè tenia els cosins grans, tenia el tiet, el germà... Després vaig descobrir que la Pompeu en general era diferent, perquè jo estic a Campus Mar, que és un món, bueno... Què passa, no, Campus Mar? És com la República Independent de Pompeu. Sí? Sí, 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 Campus Mar és, se li apliquen normes de la física diferents. Sí, sí, sí. Ara m'has espantat. Tinc molt d'interès en aquesta història. Passeu-vos-hi, passeu-vos-hi un dia perquè ja ho veureu, és un altre món. I, escolta, parlant de Campus Mar, tu et vas adonar de sobte que tot el Campus Mar era groc? I a tu això t'inquieta, ets supersticiosa, ets Molière, què passa amb el groc i Campus Mar? Sí, a veure, amb el groc, és que està tot arreu. És, primer tot arribes i no te n'adones. És que, a més, exacte, està un bon placement, això. Però, a més, és el que dius de Molière. A Campus Mar ens agrada molt el teatre i el color groc és una mica inquietant. Ah, bona, que ha fet teatre. Ah, que tira la referència aquí. Clar, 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 clar. Val, escolta'm, a veure, jo tinc una pregunta aquí per l'Aina. Aina, ets tu. Jo. Veus, ho sabia. Fins ara tothom tenia molt clar què volia estudiar, per què triava la Universitat Pompeu Fabra. És una cosa que queda molt bé, no, jo ja sabia des que era petita. Han portat la gent adequada aquí, sí, sí. Des del primer dia que vaig néixer, exacte. Ja sabia. Però és un cas diferent al teu. Sí, jo em vaig apuntar a Humanitat sense saber ni que hi havia el pla docent, perquè és una mica la idea. El nom et va agradar? No ets l'única, a Humanitats. No, perquè jo, Humanitats era la meva segona opció, i jo vaig fer un canvi de prioritat, però el canvi de prioritat el vaig fer al meu cap. Jo no vaig avisar ningú i vaig arribar aquí a matricular-me i no em podia matricular perquè jo no estava a la llista. I bé, vaig haver de fer un procés burocràtic així una mica... Vaig tenir un estiu maco i al final vaig entrar a Humanitats. Quina era la primera opció? Arts escèniques, a Girona. I no vaig poder anar a Girona. Molt bé, però contenta d'haver fet Humanitats, sí. A la Pompeu Fabra, efectivament. Exacte. Sí, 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 molt bé, tot perfecte. Tot perfecte. I tenies alguna expectativa de la vida universitària que després dit, ah, mira, doncs això no ha anat ben bé així? Bé, jo pensava que la universitat potser seria... Bueno, és que jo també soc una mica antisocial, però vull dir, jo em pensava... Bon lloc a la universitat. Podem quedar per no parlar-nos tots nosaltres. No, jo pensava que es farien grups, així, faríem, no sé, coses, i no. No, eh? Jo de la uni a casa i de casa a la universitat.
Però escolta, doncs per això t'hem convidat a una festa com aquesta. A veure si abans de graduar-te, no? Doncs coneixes gent. Ara de moment la cosa està una mica apagada, però ja amb algú que no sigui de la teva família, perquè això és trampa, una mica. I el Gerard, també té la seva història, perquè tu volies fer comunicació audiovisual, però aquí no hi havia ni primera opció, ni segona, ni tercera. Va dir, si no entro a comunicació audiovisual, jo no vull fer res. Però què és res? Bueno, no, és que, a veure, és una mica... Posis nerviós. No, és una mica... No és així, exactament, perquè, vull dir, jo vaig triar comunicació audiovisual al final per aquella cosa de dir... Descartant? Estudia alguna carrera que no que sigui teatre. Fàcil, que sigui molt fàcil. I això. Home, la nota és alta, per això. Sí. Vull dir que era o treies bona nota a la selectivitat o... Bueno, ja vaig patir, o sigui, me'n vaig adonar tard de tot això i a casa també em van convèncer tard i llavors, doncs, el segon de batxillerat anava una mica com... Quasi no arribo, però bueno, vaig arribar i... I mira't ara. Em sona aquesta... Sí, no? La teva vida és paral·lela a la nostra. No, me l'ha explicat. Una cosa que no et sigui gaire esforç. Sí. Mira, i aquí ens tens, guanyant-nos la vida. Bueno, mira, tant de bo acabar d'aquí uns anys així, eh? Sí, però no tallem fuet i coses, eh? No us talleu. Sí, és veritat. És que també us hem fet venir una mica perquè comenceu a preparar el pico. Aquí teniu fuet. Mira, rodances de fuet, si voleu obrir les olives. Aquí teniu bols, també. Va, que això ja comença a semblar una festa. Sí, una mica, només una mica, però bé. A veure com va amb la música, a veure qui tenim. Les votacions. Les votacions, com les tenim? La quarta, Last Night. Tercera, Take Me Out. Segona, Shape of You. I, per tant, la primera, Una lluna a l'aigua. Per tant, si us agrada, diguem-ne, aquest tema, doncs fantàstic, aneu guanyant. I si voleu que soni una altra cançó, entreu als stories UPF a Barcelona i voteu. Però, escolta, cometeu frau electoral. Però qui t'ha cantat el rànquing de la... Una veïna és que està super implicada amb tot el que seria aquesta festa. Està enganxada a l'estreaming. Sí, volia anar a la Pompeu, però... Finalment no existia. Per això no l'hem deixat entrar, perquè va estudiar l'autònoma. I perquè aquí hem de cabre i molta gent. Bé. És que hi ha de venir bastanta gent aquí. Això sí. Bé, com ho veieu, els músics, això, el rànquing? Bé. Sí? No recordo jo ara. La primera, quina era? La primera o la tercera? Ah, la tercera. Voleu tocar la tercera? Sí. Quina és? Take Me Out. Vinga. Va, foli. Ho veuen bé els músics, perfecte. I des de casa? Com ho veieu des de casa? Enhorabona, nois. Sou una promoció superespecial, ho recordareu tota la vida aquest any, jo crec. I tot i que potser ho teniu una mica difícil ara, però segur que ho podeu fer, estic convençuda. Vosaltres podeu. Un petó. Que os vaya muy bien la nueva etapa que comenzáis. Os la habéis ganado a pulso, a base de dedicación, de constancia, de ganas. Enhorabona a tots i a totes. I desitjar-vos sort i molts ànims per ser capaços de contribuir a tenir un món més just, més habitable. Per mi ha estat un autèntic plaer haver-vos conegut perquè sou molt bons estudiants, però sobretot sou millors persones. Felicitats de nou i molts encerts per a la nova etapa que avui comencem. Amb vosaltres hem après i hem gaudit. Què més podem demanar? Sempre estareu en els nostres pensaments... I recordeu que sempre l'UPF estarà al vostre servei. Els meus companys de la cafeteria de Jaume I i de Roger de Núria us volem desitjar molta sort amb la nova aventura que comenceu un cop deixeu aquests estudis. Per mi ha estat un plaer ser professor vostre i allò que m'agradaria és que no només sigueu bons metges, sinó també metges bons. Aquesta? Sí? Voldríeu que guanyés aquesta? La millor. Escolta, no hauria d'haver arribat la Mònica? Ja ho sé que havia... Bé, la Mònica sí, hauria d'haver arribat, però no ha arribat la Mònica. Era la qüestió de fer... Llavors, que si no arriba la Mònica, algú haurà de fer el discurs inspiracional i segurament has de ser tu. A mi un discurs inspiracional no se'm dona gaire bé, ja et dic. A veure, no. Jo tampoc, és que s'ha de parlar com molt del futur, no? Jo soc més de la ressaca d'ahir.
Ja, doncs jo encara... Jo d'abans d'ahir, jo. Mira com vaig vestit. Ja, tu sí que ets un senyor. Del passat. Jo he vingut del passat. Fusta. Tu piques i és fusta. Sí. Però escolta, necessitem un missatge èpic que aixequi els ànims. Ja. Alguna cosa com què? Alguna cosa doncs inspira't, com... inspira't, Òscar. A veure, poseu-me música... Sí, música... intensa. Perquè ara em posaré intens. Aquí cal un discurs tipus... Fa uns anys vau començar els vostres estudis plens d'esperances i ganes sí? de menjar-vos el món. Avui que aquell primer dia la UPF ja és història, encareu el vostre futur amb la mateixa il·lusió que quan vau posar els peus per primer cop a la facultat. Sí, perdona, Òscar, recordo perfectíssimament. Perdó, és que crec que aquest discurs l'he sentit molts cops. No és una mica previsible? Hòstia, previsible. M'hi ha deixat la pell. Mira, som-hi. Mira, ens ha salvat la campana. Benvingudíssims, passeu, hola. Sisplau. Hola, bona tarda. Déu-n'hi-do, una mica més i no passes per la porta. Pràcticament. Molt bé. Escolta, qui sou? Sí. Presenteu-vos, no? Jo sóc el Guillem de Dret. Guillem de Dret. I jo el Toni de Polítiques. I el Toni de Polítiques. Perfecte, molt bé. Això, doncs, encantats. Doncs... ens haureu d'ajudar... Sí, us no podeu posar, no sé, crec hauríeu de triar les olives. Us les heu de posar a la boca i llavors, si són amb anxova, farcidetes, les deixeu en un bol. Que són manzanilla en un altre. I les gordal? Les normal, gordal? Que se les fotin. Ah, sí, va, sí, sí. Podeu, doncs podeu cruspir-vos-les. Ah, efectivament, així m'agrada. Feu. Hauria de venir més gent i ja veureu com ara sonarà un altre timbre. Mira, correcte, molt bé. Si és que... Hola, bienvenidos. Hola. Adelante. Benvingudes. ¿Qué tal? ¿Cómo os llamáis? Yo soy Ziggy, soy estudiante de máster en estudios de traducción. Y yo soy Paola y he acabado mi doctorado en biomedicina. Es que tenemos gente importante aquí. Una cosa, mira, es que comencem a ser masses, sí. Els del sofà i els que estan tallant fuets com si no hi hagués demà, al balcó. Al balcó, vinga, balcó, que fa un dia maquíssim. Sí, això sí, que és veritat. Ahir no, però avui fa bo. Ara que teníeu caloreta, sí, està molt bé. Tots al balcó, bueno, tots no, endavant, sisplau, endavant. Que es quedin aquí polítiques i dret. Sí. A ells dos me'ls menjo jo. Què et sembla, Maria? I màster i doctorado per aquí, per favor. I vosaltres tres? I want to break free. Bé, què tal? Us podeu treure la mascareta ara? Sí, sí. Estem ara a una certa distància prudencial. Tenim amb nosaltres el Guillem de Dret. Soc jo. Però... Guillem de Dret. Guillem Gómez. Guillem Gómez Casalta. I l'Antoni de Polítiques. Exacte. Antoni Gómez. També. Gómez i Gómez, Dupont i Dupont. Bé, per això us hem posat aquí a tots dos. Ens diuen... que el Guillem ha estat delegat. Guillem, no tenies prou feina amb estudiar que a sobre vas fotre amb aquest merder de ser delegat? A veure... Com sorgeix això? Realment és que al principi no hi havia ningú que volgués fer de delegat, així que m'hi vaig apuntar. Això passa sempre, eh? Ningú, passa per què ningú? Passa absolutament sempre. Perquè és molta feina. Però bueno, ho has experimentat, eh? T'hi tornaries a presentar? Sí, perquè al final se li acaba agafant el gust, ha servit per fer... Bueno, he conegut molta gent, professors... Contactes, no... Contactes. Com sou els de dret, Sempre, sempre fent contactes. I tu, Antoni, polítiques? Què tal, polítiques? Era com tu esperaves? Perquè, clar, ara ja has acabat. Sí, bé, és una carrera que és una mica peculiar perquè realment el que veus són moltes coses de molts àmbits diferents, no? I això potser que no m'ho esperava tant a l'entrar, sinó que m'esperava més doncs, tocar política pura, però realment el que fem, també toquem política pura, evidentment, però toquem altres àmbits, no? Com l'economia, el dret, matemàtiques també, i bueno... Rius, quan has dit matemàtiques, justament. Sí, perquè són les... La teva assignatura preferida. En algun cas, no, la veritat és que és la matèria més complicada. O l'estadística, no? Per un tub. Sí. Ja, sobretot hi ha una estadística 3, que és bastant... Quedeu-vos bé amb la cara de l'Antoni perquè estudiant polítiques fitxa per Podemos en 3-2-1. Vull dir que això, tots venien, tots eren de polítiques allà. Sí. Bé, escolteu, com us veieu d'aquí un any? Ara fem una... Imaginem-nos d'aquí un any, en feina, treballant ja en algun sector? Us faria il·lusió, jo què sé, no sé?
Bé, bueno, jo, en el meu cas, haig d'acabar la... Bé, jo estic fent la doble, també, i haig d'acabar la carrera de dret. Què vol dir, la doble? Que fas dos graus, d'acord? A la vegada no, perquè primer comences un, però el tercer any de polítiques doncs tens l'opció de començar a fer dret. I això jo, és el que... Exacte, encara en queden dos anyets de dret, i bueno, espero, un cop acabi, doncs, poder trobar feina relacionada més amb dret que amb polítiques. Que amb polítiques. Perquè, lamentablement, la situació del mercat laboral demana més una cosa que l'altra. Mira'l, aquí ho tenia clar el teu company, eh? Com t'hi veus tu d'aquí un any? O què t'agradaria? On t'agradaria acabar? Amb bufet? Advocats? Sí, de fet, el tinc clar. Ja el tens clar? Ja les, ja la... per no agafar-la, però ho tinc clar, ho tinc clar. Ara el que faré serà un doble màster. Un és l'habilitant per fer, bueno, per ser advocat, i l'altre d'especialització en dret penal econòmic i compliance. Dret penal econòmic? Sí. Déu-n'hi-do, tindràs feina. Esperem. Jo crec que sí. Doncs bé, Maria, estava xerrant amb ells, sentia per aquí que fèieu soroll amb bosses, que això està molt bé. Ara, això mateix ara ja té tota la pinta de pica-pica de festa, o sigui, hi ha fuet, hi ha festucs, hi ha reganyars, hi ha nachos, hi ha guacamole... La pregunta és què no hi ha. Què no hi ha? Què no hi ha? Doncs mira, no sé, què no hi ha? No sé, no hi ha, per exemple, urani no en tenim, però tenim un estudiant de màster i un doctorat en biomedicina. A veure, quan acabasteis la carrera teníais muy claro que querías seguir estudiando, ¿no? Bueno, sí. En realidad yo estudié en Londres y luego ya vi aquí que había un programa muy bueno del doctorado y me vine. Entonces ya fue como... Ya sabía desde que empecé a estudiar la ciencia. ¿Y tú también tenías claro que querías ir más allá? Pues sí, porque yo estaba estudiando castellano, la lengua, cuando estaba en China. Y luego tengo mucho interés en investigar más en la traducción e interpretación. Uy. Claro, porque tú eres Yiyu y has hecho un máster en traducción. Y tú eres Paola y has hecho un doctorado en biomedicina. Vale, Yiyu, ¿qué te llamó la atención de la UPF y por qué la escogiste, ¿no?, entre todas las universidades de España? Porque me gusta mucho su plan de estudio, esto es más importante. Porque cuando investigué veo que ofrecemos todo tipo de traducción. Traducción específicos, así puedo elegir cualquier cosa que quiero investigar más. Claro. Y me abre muchos caminos, ¿sabes? Entonces elegí la UPF. ¿Tus padres no tenían muy claro lo de venir a Barcelona, ¿verdad? No, al principio no me apoyaban demasiado porque obviamente España está muy lejos. Claro, un poco de miedo, ¿no? Sí, de tenerte lejos. Y al final me pide que si puedo pasar 5 exámenes y además UPF me coge, me quiere, claro. Y ya puedo venir. Y obviamente esforcé muchísimo, conseguí todos los objetivos. Y al final mis padres me dijeron que al principio no es, ellos no creen en mí, sino ellos creen que yo tengo más fuerza potencial y ellos tienen que darme una motivación para... y animarme, entonces quiero dar las gracias a mis padres. Pues las gracias. Estamos. También hay un punto, a lo mejor, no sé si te pasó, pero a lo mejor tuviste miedo de llegar aquí y estar sola, ¿no? Pero conociste a alguien de un modo curioso, ¿cómo fue? Sí, porque yo no conocía a nadie aquí y tuve mucho interés en conocer nuevos amigos. Entonces, antes de empezar mi máster, yo pregunté por Twitter quién va... Aquí creo que para que lo entienda todo el mundo, Twitter, porque hablamos un poco así. Okay, vale. No. Y a lo mejor soy yo solo. Preguntando a quién va a estudiar este máster este año, y Laura, es mi mejor amiga, me respondió en plan, soy yo, tu compañero. Y desde ahí nuestra amistad empezó. Y así llegaste ya con alguien, sí, con alguien con quien contar, que siempre es súper necesario. Sí, porque también introduce sus amigas a mí. Claro. También en la noche vieja, como no podía volver a mi país, su madre y ella me invitó a pasar este día con ella. Pues ya le recomendamos a la gente, ¿no? Que se haga Twitter y que escriba, digamos, a la gente. Tú, Paola, eres colombiana, pero has vivido en muchos sitios. Dinos cuáles. Bueno, en realidad me mudé hace como más de 10 años. La primera vez fui a Qatar,
por razones de que mi padre trabaja allí. Allí terminé el colegio y luego ya me mudé a Londres. Allí hice, bueno, la carrera y el máster también, y luego ya me vine a Barcelona. Entonces, sí, bastantes sitios muy diferentes también. Y habiendo estado en tantos sitios, ¿cómo te sentiste aquí? Aquí la verdad que me sentí muy acogida. La gente es muy, muy familiar y como que te sientes como parte también de la cultura. Entonces, la verdad que tenía miedo porque, claro, venía de culturas muy diferentes. Y cuando llegué aquí fue como que, bueno, está muy, muy bien porque te sientes muy, ¿cómo se dice? Bienvenida. Claro. Sí. Y hay un grupo que se llama Voluntariat Linguistic. ¿Tú nos puedes decir algo acerca sí, de ellos? Sí, a mí la verdad es que me gustó mucho porque, o sea, te enseñan mucho de la cultura catalana y te llevan a sitios o ciudades muy pequeñas o pueblos donde ves que son muy bonitos y realmente, si no, o sea, con este programa yo aprendí a conocer muchos sitios de Cataluña y muchas costumbres también. Que al final uno de extranjero piensa, bueno, es que es toda España, pero realmente es súper diferente. Claro. Entonces, a mí me gustó mucho eso, la verdad. ¿Y qué dirías a la gente que se gradúa? ¿La animarías a seguir estudiando? Bueno, ¿no? Puede ser que no. A vosotras les ha ido muy bien, ¿no? Pero... Sí, depende de lo que quieras realmente. O sea, si tú quieres hacer un doctorado, yo pienso que tienes que tenerlo muy claro. Es una... Pues es una decisión muy difícil, exacto, y siento que no es para todo el mundo y que realmente lo pienses, y si es para ti, pues para adelante, en mi opinión. Yo pienso igual, porque creo que el interés es muy importante. Si tienes interés, puedes pasar todo el tiempo estudiando y te sientes súper feliz. Claro, y aprovecharlo, pero si no hay ganas, como sí, que a lo mejor pensar otra cosa, ¿no? Sí. Sí. Que interrumpí ahora que esteu aquí charrando, perdonad. Pero es que la fiesta ya hace tiempo que ha empezado. Bueno, sí, eso está llest. Tengo una gana. Bueno, ya prácticamente, si teniu aquí toda la taula está plena de jalar. El que pasa que abans de començar a jalar, abans de començar realment a ballar aquí a fer sarau, la Mònica no arriba. Llavors, vols fer el discurs? No, jo preferiria no haver de fer el discurs. Dic que li donem uns minuts de marge, potser, a la Mònica. Doncs sí, a veure, no sé. Nois, podem amenitzar això amb uns... Marge, volem marge. Minuts musicals. Tengo mucho. Felicitacions. Per què heu triat la millor carrera del món? Amb les llengües ens entenem i coneixem altres maneres de fer i de pensar. Que tingueu molta sort. A tots vosaltres, tant els que em vau gaudir com els que em vau patir, moltes felicitats i tota la sort del món en el vostre futur professional. Felicitats, enhorabona per haver arribat fins aquí, per haver acabat. La carrera ha estat fantàstic poder-vos acompanyar en aquests darrers 4 anys. Us vull felicitar amb aquest petit vídeo pel que és ja un final d'etapa i l'inici d'un de nou. Graduats, un encàrrec. Aquesta carrera professional que comenceu, dediqueu-la també a fer del món un millor lloc per viure-hi. Vinga, a treballar! Que el mundo se arregla solo. Quería felicitaros por el éxito que habéis conseguido al obtener el grado en relaciones laborales. Estáis excelentemente formados y ahora toca poner en práctica todo lo que habéis aprendido. Estoy seguro de que os irá genial. Cuenta que tengo aquí, ¿veus? ¿Segur que va así, això? Crec que sí. Sembles un logo de banc. ¿Estic bé? Sí, yo creo que funciona. Diu, corbata de llaç. Bé. Bé, doncs jo ja està, veus? Dins del kit que heu rebut per la festa hi trobareu aquesta beca, que ja us podeu anar posant, molt bé, ja us podeu posar. Els de casa, com que també la teniu, aneu-vos-la posant. Has sonat el timbre, jo també me la puc posar, gràcies. Maria, que sona el timbre. Qui deu ser? Hola! La Mònica! Ei! Aplaudiu-la! Com esteu? Home! Com estàs? Tot bé? Nena! Exalumna. Ah, exprofessora, molt bé. Com bé.
Bueno, estem... Sí, a distància. Vas a conjunt amb les beques, és veritat, Mònica. És veritat, és veritat. Ja us veig. Tot. Jo he pensat que venia del color de la Universitat Pompeu Fabra. Clar, clar que sí, també és veritat. Jo no es veu, però duc els calçotets de color vermell. Ah, val. Sempre, sí, des de... Veu, sí. Són els mateixos de Cap d'Any. Els vaig arrossegant. No, s'ha d'estalviar aigua. És una qüestió ecològica. Mira, tens raó. Raó. Mònica, què t'anava a dir? Fa molta il·lusió que estiguis aquí perquè, entre altres coses, vas ser professora meva. Jo sóc de la primera promoció de la comunicació. Sempre t'agrada recordar-me la quantitat d'anys que fa que estic aquí. Però sí. Però sí. Sí. Que vas va començar ser la primera. Vas començar a fer classe amb 15 anys. Amb 23 anys. 23? 23, 23 crec que sí. Veus que però, Mònica, recordes alguna anècdota de l'Òscar Alumna? No, cosa no, no però ell i l'Òscar Andreu són la prova que aquesta universitat té una capacitat de tenir segell propi absoluta, perquè estudiava comunicació visual. És cert. I ens hem acabat. No sabia per on tiraria, m'entens? Clar, perquè era el primer any que es feia. Mira't tu, vull dir, clar, això funciona. Clar, clar, tu també ets alumne, Mònica. És la prova que funciona. Cert, però jo no la vaig tenir, la Mònica. No, perquè era una època que estava fent una altra activitat. Què em dius ara? Em sembla. Sí? Vaja, que misteriós de sobte. No sé, es tiraria d'aquest fil, però... Després ens ho expliques. No tiris d'aquest fil. No, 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 no. Bueno, escolta, el discurs, perquè has arribat aquí, però ens has de fer un discurs. Clar, confiem en tu. Sí, jo ara venia cap aquí sí. I estava pensant que realment és el millor any que haurem viscut a la universitat. Saps per què? Per què? Sabeu per què? Perquè jo pensava, nosaltres, vosaltres, tots, els alumnes també, han hagut de sortir de la seva zona de confort, segur. Sí. Però els professors també. I el personal del PAS també. I tothom que viu a la comunitat universitària segurament ha viscut un any realment molt diferent. I hem gestionat les expectatives que teníem d'una altra manera, els alumnes han gestionat les expectatives que tenien sobre els seus finals de carrera d'una altra manera, però també nosaltres, els professors, ens hem vist obligats a mirar-nos la carrera, els seus ulls, d'una altra manera. No? Jo segurament no oblidaré mai haver fet classes aquest trimestre sense veure els ulls dels meus estudiants, sense tenir la seva força quan acabaves de fer la classe. No? I això fa que aquest curs sigui extraordinari. Però ja fa temps que penso que hi ha una generació, la generació que avui està en aquest acte previ a la graduació, no? Un acte que voldríem d'una altra manera, la graduació ja vindrà, però és evident que aquest és un acte que no oblidareu, perquè no l'oblidareu, doncs fa temps que penso que la generació que va viure la crisi del 2008, ells eren molt més petits que avui que viuen al final de carrera, i ara els hi ha tocat viure el 2020, serà una generació extraordinària. Per què? Doncs perquè segurament amb aquella crisi, amb la del 2008, van aprendre el que era la vulnerabilitat de la nostra economia, els límits de la nostra economia. Se'n van adonar que no tot sortia com ells havien previst a casa, ho van viure a casa, segur, i van notar també que la societat cruixia. I això, i ells eren molt més petits que ara, però ara, el 2020, han après el que és la vulnerabilitat física i també la capacitat de col·laborar entre totes les disciplines. I avui que som aquí a la universitat, què és la universitat? La universitat és coneixement, i coneixement no només pensant en ciència, en recerca, que afortunadament la Universitat Pompeu Fabra últimament ens ha donat, a més, gran satisfacció d'estar en els rànquings, això que sempre en diem els rànquings de les millors universitats. Ens fa molt contents, això, però no tindria cap sentit la universitat si no fóssim capaços de col·laborar les diferents ciències, no? I aquesta Covid-19, aquesta malaltia, aquesta pandèmia ens ha ensenyat a professors, a personal no docent, a tots els estudiants, ens ha ensenyat a col·laborar entre nosaltres, a cooperar i a entendre les limitacions dels uns i dels altres, dels professors i dels alumnes, i també a entendre que necessitàvem la ciència, que volíem respostes en la ciència, que necessitàvem els professionals del dret perquè ens expliquessin fins on podíem vulnerar els nostres drets fonamentals per viure aquesta pandèmia, aquest estat d'alarma, que necessitàvem també la ciència de les humanitats, totes les dimensions, per poder pensar, per poder imaginar com sortiríem d'aquí, que també necessitàvem el periodisme de manera inevitable per poder explicar tot el que està passant. I, en definitiva, prenia sentit tota la universitat,
tot allò que hi ha a la universitat i fora de la universitat, no? I aquesta generació, la del 2020, la generació que va viure fa uns anys, quan eren molt joves, doncs aquella crisi del 2008, serà una generació compromesa, i això ho estem veient. Jo fa anys que ho noto quan treballo amb els alumnes de primer, quan corregeixo treballs final de grau, estan compromesos, estan molt més conscients, són molt més conscients de la societat on els ha tocat viure, de que la volen canviar, de que volen millorar. Ara sentíem el testimoni d'algun professor que deia: recordeu que tenim feina, hem de canviar la realitat. Doncs efectivament, ells ho podran fer perquè n'estan convençuts, perquè estan compromesos, perquè no tenen el seu ego i el seu jo al mig de les seves prioritats, sinó que han mirat a banda i banda i han vist que som molts, que ens necessitem entre nosaltres i tenen el coneixement per compartir, per poder-ho fer bé. Per tant, avui, malgrat la distància, és un dia molt emocionant, és un dia realment molt emocionant, perquè esteu a l'altra banda del vidre, però us trobarem als carrers, us trobarem a les places, us trobarem als estudis, us trobarem a tot arreu, canviant aquest món que ens ha tocat viure. I quan tingueu fred, perquè allà fora, als carrers, de tant en tant pedrega i fa molt fred, podeu tornar a la universitat i nosaltres us taparem, si fa falta. Però segur que caurà la màscara d'aquesta societat tan humanocèntrica que tenim i protegireu millor el planeta i la vida del que ho hem sabut fer nosaltres. Que tingueu moltíssima sort. Aplaudiments! Per favor! Bravo! Que llagrimeta, Mònica, al final. Ens posarem a plorar. Puc ratllar parmesà sí. amb la pell de gallina que tinc al braç, Déu Escolta, meu. Però a banda de fer ràdio, per què no fas tele, també? Per què no fas actes? A banda actes? De fer les 30 hores aquestes que fas al matí, jo de tu, és que s'ha aturat el temps, Mònica. Perquè m'agrada molt venir a la universitat. Però s'atura el temps, eh? Que et s'atura el temps una mica més, digues, menja la càmera, però literalment. M'agrada molt venir a la universitat. Ja t'ho veig, eh? Si estàs allò amb els ulls plorosos i tot. Ui, mira. No sé si estan venint a dissoldre la festa, perquè jo ara no sé qui... Aquí més has convidat, aquí. Hombre! Home! Hola! Ja el Farro! Tot garantit! Bravo! Tot garantit. Bravo. Bravo! Un moment. Músics, sisplau, que no se'ns descontroli ara mateix això, perquè és entrar al Farro i, com el seu nom indica, comença la farra. Ei. A veure, mira'm un segon què ha passat amb les votacions d'Instagram. Sí. Teníem Una llum en aigua, Take Me Out, Shape of You i Last Night. Tu, Mònica, quina triaries? Jo crec que aquest any hem de... Vaja, jo votaré pel Charango, perquè si ells acaben la carrera i els Charango diuen que se'n van... Charango. Bueno, doncs mira, Charango anava primera quan hem fet la primera valoració del rànquing i t'informo que efectivament has coincidit amb el públic perquè la cançó que ha estat Una lluna d'aigua. Rodonet. Veus? Preciós. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Vine a buscar. Vine a robar-me l'aire. Vine aquí, balla amb mi, balla com una lluna a l'aigua. Per la teva pell amb la meva vida que passa a través vostra. Busco dins teu els vaixells enfonsats dels dies. Busco la nau del teu ring, les cançons. M'has convidat amb tot el cos. El primíssim. D'ara endavant, molts camins, molta força, molta ètica professional. Gràcies per haver confiat en la Pompeu. Salut i ànims!
des de la Facultat en Ciències Polítiques i Socials, volem felicitar-vos a totes i a tots els que us gradueu en el grau en Ciències Polítiques i de l'Administració i en el grau en Filosofia, Política i Economia. Moltes felicitats per arribar fins aquí i molts ànims amb el camí que tot just comença. He treballat molt a gust amb vosaltres, ens ho hem passat molt bé, he rigut molt i a partir d'ara us desitjo tota la sort del món. Bé, ja heu acabat. Ja sou graduades i graduats. Moltíssimes felicitats, molta sort i recordeu que sempre sereu de la UPF. Now it's time for you to look forward to your personal and professional career. I'm sure it will help you to have your own vision and maybe it helps you to write your personal strategic plan. Enhorabona. Heu assolit una fita clarament anhelada des de la vostra entrada a la universitat. Us agraïm enormement que ens haguéssiu confiat la vostra formació i us desitgem una pila d'èxits tant amb la vostra vida personal com amb la vostra vida professional. Molt bé. Bé, això ja s'acaba i no veiem millor manera de fer-ho que amb bons desitjos, que són els vostres desitjos. O sigui, que agafeu el kit i escriviu allò que més voldríeu a la vida o de què us agradaria desfer-vos per demanar que no quedi, no? Sí, apunteu. Tens boli? Tens boli. Jo tinc bolígraf, sí. Tinc això, el que passa que jo el meu desig no el diré. Perquè ja no és legal. No, és que més que res que no m'entenc la lletra. Ah, val. Tinc una lletra de mitja. Faig millor lletra escrivint a l'ordinador. I les radiografies de periodistes. És horrible, però bé. En fi, vosaltres podeu compartir també els vostres desitjos a través de les xarxes socials amb l'etiqueta Promoció UPF 2020. Jo me l'he de pensar, potser trigo una mica, perquè això com que és one shot... No tenim gaire temps, eh? De tota manera, mentre tu penses, aquí teniu una petita sorpresa. No patiu, no serà una sorpresa musical, no haureu de tornar a patir per la psicomotricitat, com m'ha passat a mi. És una sorpresa on segur que us hi trobareu representats. Ei, què fas encara aquí? T'estàs posant melancòlic de nou? Va, cargo, que hem d'anar a gravar el vídeo. T'estem esperant. Hola. No t'estic veient la cara, però vale. El meu primer dia a la Pompeu. Pues el primer dia estàs nervioset, perquè no la vols cagar. Mi primer dia exactamente no lo recuerdo, porque fue hace 10 años. Recuerdo que empecé a caminar por Diagonal y vi la Pompeu. Vale, ¿dónde voy? Trobar les classes a vegades és difícil. El 40.130. Aquesta nomenclatura que tenen per les classes. Uno no entiende nada. Quin edifici és? 40, 20? Després ja vinc una S. Passadís, no trobo l'aula, no trobo l'aula. Si és el piso número 2, és el 1. No sé qui s'ho va inventar. No va fer bé una feina. Si jo hagués de definir la Pompeu en una paraula... Crec que ambiciosa. Productivitat. Creixement. Coneixement. Proximitat. Família. Jo m'he sentit molt acompanyada i molt segura en un ambient molt familiar i molt conegut per mi. Diferent. Constància. Estricta. Jo crec que estudiar a Pompeu és frenètic. És el ritme Pompeu. Un día normal en la universidad, siempre a las 8 de la mañana puntual sonaba el rugido del león en el zoológico. Vas a clase, surts, fas un café. No m'afecta, eh? A mi no m'afecta la cafeïna. I el sol comença ja a tocar a la plaça Gutenberg. Veus gent allà, rebent tot el sol, que dic, però què fas? Te portes el tapé de vina. Va, anem a fer el café. Fas una estona a la biblioteca. Siempre estava llena, porque en la universidad siempre se estudia. Un café a la biblio. Tornes a anar a classe. Tindràs un seminari just a l'acabar de classe. M'encanta el café. Quan et canses, pues... Necessito café. Jo ara que acabo la classe, a casa o... Tres cafés al dia. El dia a dia és meravellós. Café a muerte. Cal prendre'm cura, cal prendre'm cura. En los 10 años que llevo yo en la Pompeu se puede decir que he hecho dos Erasmus. Elegí además el sitio al que fui a hacer Erasmus, a Bonn, por un criterio súper académico que era lo bonita que era la universidad. Yo dije, esa.
Vaig estar d'Erasmus a Estambul, a Turquia. Newcastle, que està a Anglaterra. Zúrich. I en el Líbano, en Beirut. Tübingen, Alemanya. Vaig marxar d'Erasmus a Amsterdam. Què vas dir a estudiar a Amsterdam? Si allà no s'estudies res. Vas ser una persona i tornes ser una altra, no només perquè acabis mort de tanta festa. A Pompeu sap fer unes quantes coses. Jo crec que les festes és de les coses que sap fer millor. És que les farres de la Pompeu estan molt bé. Bio-Halloween, bio-fake Christmas, la bio-esquiada, bio-gala. La farra de novatos, la farra de fi de curs. Bio-final de segon trimestre, bio-final de curs. Tothom hi va, tothom hi va. Bio-fin de tardor i el bio-fin de d'estiu. La festa major de la Pompeu és lo más. És que saps què t'he de dir? Que el de Poblenou només hi he anat de festa. Home, jo crec que hi ha moltíssima rivalitat entre Poblenou i Ciutadella. Poblenou tot el que té és la plaça Gutenberg. I la xamanella? On està la nostra gespa? Festa de la Pompeu es fa a Poblenou. Perquè alguns havien d'adonar. Campus Mar definitivament és el millor. Tenim la platja. No es pot competir contra la platja. Però nosaltres tenim dues places, bar amb terrassa i sense. I perquè té una biblioteca com Hogwarts. Tin, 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 tiri, tin. La biblioteca más hermosa que he visto en mi vida. Le tomaba fotos, se las mandaba a mis papás y mis papás, ¿qué es esta locura? ¡Qué belleza! ¿On he pasado más horas? A clase. Entraba a clases buidas para estar yo tranquila en el móvil mirando algún vídeo. Yo incluso he visto películas en un ordenador del profesor. Aquí, aquí, si miro quién veus. Vale, hola a tots. És que no sé ni com començar, vaya rotllo esto. El meu missatge per la promoció del 2020 és dir-vos a tots que són moments complicats. Claro, és que som la promoció coronavirus, llavors... El fet de ser la primera promoció amb una festa de graduació online és... És horrorós. És horrorós. Jo, què vols que et digui? Jo una graduació presencial. Ens va sentar molt malament, però al final la situació és la que és i t'has d'adaptar. Igual que ens estem adaptant per fer classes, doncs t'has d'adaptar. Amb el temps, crec que és una cosa que es podrà explicar, no? Qui ho pot dir? Qui pot dir que s'està graduant amb un confinament, amb una pandèmia? Els teus nits els explicaràs. Pues jo m'hi gradué online, perquè aquell any vam estar 3 mesos sense poder sortir de casa. Volem que se'ns recordi com la promoció confinada, però també la que va aconseguir acabar a passar de totes les coses que teníem en contra. Passes com un dol de... Ja no sóc estudiant, no? Ja m'estic tornant un adult. No, encara sóc alumni. El programa Alumni et dona moltes oportunitats, perquè al final ha estat 4 anys de la vida que se t'han quedat marcats. Està bé continuar tenint un lligam i saber el que passa. Aquest espíritu de... d'unió, de companyerisme, de soc a casa, no? Si em paguessin per estudiar, jo estudiaria sempre. A Pompeu passa a ser la teva vida. El que més trobaré a faltar seran els amics. Pues jo dic no, els amics no, perquè els amics els seguiré veient. Sento que s'acaben els 4 millors anys de la meva vida. Compañeros, lo hemos logrado. ¡Qué emoción! Los felicito a todos. No sé, quedó horrible. Wow. La pregunta, ¿com afrontes el futur? Sí, fot una por increïble. Ni màster ni res, perquè acabo ja fins aquí. Començar un doctorat? Diria que tinc totes les portes del món obertes. No hi ha res que ens pugui parar. Desitjo el millor i molts ànims. Que moltes gràcies per ser-hi sempre. Què tal? Mira, m'ha costat, però ja el tinc, està aquí lligat, sí, va perfecte. Sí. Veieu, hem sortit al carrer i, miraculosament, hem anat a petar aquesta plaça que jo diria que us sonarà, entre altres coses, perquè la Maria té el piset, al costat. Exacte. Al costat d'aquesta plaça de la Universitat Pompeu Fabra. Jo sí que no havia de matinar per anar a la UN, veus? Ja. En fi, això s'acaba ja, eh? Això s'acaba. Estudiants de la promoció 2020. Fins avui la UPF ha estat casa vostra. A partir d'ara se us obren 1000 camins per explorar i teniu dins vostre 1000 idees per néixer. Aquests darrers mesos de ben segur que han estat molt estranys, però segur que us serviran per créixer i encarar el futur. Un futur que és tot vostre. No patiu els que sou aquí darrere perquè aquestes ràfegues de vent haguéssim hagut d'agrapar les beques a les espatlles dels alumni, però... Hauria estat violent. En fi,
Ja els veieu, contentíssims. Bé, no els veieu perquè duen mascareta, com marquen les normes, però... Perquè ho fan bé, perquè ho fan bé. Però somriuen, perquè ja formen part de la comunitat alumni de la Universitat Pompeu Fabra. Esperem que les circumstàncies, doncs, ens deixin celebrar ben aviat la festa de graduació que ens mereixem, que us mereixeu, tots plegats. Així és que... De moment ja hi ha hagut una víctima, esperem que... Tenim baixes, que no sigui ara mortal. I, en fi, arriba l'hora de deixar anar els globus i amb ells els millors desitjos. Així és que ens ajudeu a fer compte enrere. Vinga. 3, 2, 1, 0! So come on, let me entertain.